Molt bon dia a tothom! Benvinguts, benvingudes de nou al meu canal. El vídeo d'avui serà una mica diferent, però abans de tot, anem cap al lloc. La veritat és que tampoc tinc gaire clar a on anar, així que buscarem un lloc que estigui bé. Bueno, penya, ja estem en el puesto. Fa un sol espaterrant. I aquesta vegada no porto la motxilla de sempre, porto la motxilla que normalment utilitzo per fer bicicleta. Així que anem cap al lloc. Bueno, com ja sabeu, primer de tot toca caminar una miqueta. Fa una calor increïble. Som-hi! Bueno, gent, ja estem a la muntanya, a caminar una miqueta fins a trobar algun lloc que ens agradi. Ens hem allunyat una mica de tota la gent que hi ha avui aquí a la muntanya, així que som-hi! Us preguntareu per què porto aquest bastó. Ara us explicaré. L'objectiu d'avui és trobar un bastó, un pal, i fer unes cosetes. Ja ho veureu. Ojo, ojo, ojo. Aquest pal d'aquí podria ser interessant. Anem a intentar partir una part. A veure. Vale. Bueno, és massa llarg encara, però podria servir. Farem la prova. Una calor heavy metal. Per cert, el pal d'abans l'he tirat perquè estava podrit per dins i no servia. Així que a la búsqueda d'un altre pal. A veure si hi ha sort. Vale. Crec que això d'aquí és justament el que necessito. Serà tota una història treure-ho d'aquí. Ostres, que difícil! Vale, penya, vaig explicar-vos una mica de què va tot això d'avui. Jo me'n recordo, fa molts anys, quan era petit, un viatge que vam fer a la Vall d'Aosta amb uns amics dels meus pares. Allà, l'amic del meu pare em va introduir una miqueta, per dir-ho d'alguna manera, a caminar per la muntanya. I ho va fer de tal forma que a mi em va atraure molt, que és regalant-me aquest pal. Ell tenia un altre pal, però que estava ple d'aquests escuts, escudetos, se'ls hi diu. El seu pal tenia tots els escudetos al voltant de tot el pal, clavat. M'agradaria aquesta vegada fer-me un altre pal, el poleixo i li clavo aquests escudetos amb els propers escudetos dels llocs on jo vagi anant. Necessitaré navalles. Aquestes dos són Leathermans, material de molt bona qualitat. Aquesta d'aquí és una Victorinox, típica navalla suïssa, és la navalla pallaresa, i aquestes dos són dos navalles del Lidl, i les provarem per aquest vídeo. Primer de tot traurem el pal, segurament necessitaré una d'aquestes navalles que tingui serra. La Leatherman Rebar té aquesta serra que sembla que és bastant heavy. Anem a serrar. Això és un clàssic, d'estar suant. Ja he aconseguit treure el pal. Tenim feina. El primer que toca és treure tots aquests branquillons. Us faig un petit incís. Aquí tinc un llibre, la navaja suïssa. És de diferents tipus de talls de fusta per fer figures. Aquí t'explica com fer-te un arc, figures decoratives, un vaixell, una barca, un cavall. És un llibre molt pràctic. La veritat que no l'he utilitzat fins ara, fa temps que el tinc. M'agrada molt aquesta part a mi, ganivets de fusta. Era un incís. He tallat una mica el pal per posar-lo més o menys a la meva alçada i hi ha molta feina a fer. Com veieu, a poc va agafant forma. És bastant laboriós, requereix molta paciència.
Ja ho tindríem. Potser m'ha quedat una mica massa alt. Vaig a treure-li un pam. Ara millor. Ara sí. Vaig a veure una mica d'aigüeta. Hòstia, no sabia que estava tan plena. Oh, perfecte. Són la 1 del migdia. M'emporto el pal a casa i continuaré allà. Anem cap a casa. Us seré sincer, no tenia gaire idea de com enfocar aquest vídeo. Però bueno, és un experiment. Tinc els pals, tinc el pal. Hop, hop, hop. M'estic fixant. Aquest tronc l'han hagut de tallar bastant recent, perquè està molt tendre. Així que super! Sí! Tinc el pal aquí darrere. No ho he fet mai. Veurem què passa. Aquí tinc preparat tot el tinglado. Provarem primer de tot amb la Leatherman Rebar, perquè té serra i encara he de retallar tots aquests trossos més gruixuts que han quedat. Així que vamos al lío. Cansa bastant, Uah, tinc molta feina aquí, Jo crec que l'he liat. Aquí hi ha un mosquit que no m'agrada. Soc d'aquest tipus de persones que quan veu un mosquit no pot parar de pensar-hi. Tots els branquillons ja els he tret. I ara anem a la fase experimental. Provar cada una de les navalles. Som-hi! Començarem per aquesta. Pleguem la serra i anem a treure la fulla. I això d'aquí ho pleguem perquè ens sigui còmode. Està molt afilada. És possible que sigui la millor de totes. Vinga. Soc un novato, però que flipes, No tinc ni idea de com es fa. Potser li pillo el truquillo. Qui sap? Aquesta navalla va molt bé. He pelat ja tot això d'aquí i ara és moment de canviar de navalla. Vaig a provar la Skeletul d'estètica, és la que més m'agrada. Perquè té un mosquetó aquí per portar-la lligada, és molt còmoda. Té tornavís, igual que la Rebar, però amb diferència que aquesta té el mosquetó. I aquesta no té serra. Bueno, té una serra a la mateixa fulla aquí, però no és el mateix tipus de dents. Així que anem a provar aquesta ara. Som-hi! Aquesta sí que es nota que s'ha utilitzat més. Jo crec que he començat per la més bona. La diferència entre aquestes dues és el gruix de la fulla. Aquesta és bastant fina, mentre que la Skeletul és molt més gruixuda i per tant és molt més resistent. Es nota que és molt més forta. Crec que m'està anant millor i tot. Déu-n'hi-do el que cansa. Continuem. Vaig a canviar i vaig a provar la Victorinox. A veure què tal va. Ni tan mal. Va molt bé, la veritat. Només porto això i queda tot això. No sé si acabaré, Anem a provar la pallaresa. Vale. No. Hi ha algú que està estornudant tota l'estona. Està molt desgastada. No va gaire bé. De moment he provat aquestes 4 navalles. La que descarto primer de tot és aquesta, la pallaresa. Està molt desgastada, descartada. La que més còmoda m'ha sigut aquesta i aquesta. Aquesta va molt bé, talla molt bé. Passa que l'empunyadura fa mal a la llarga. Això d'aquí, la pinça aquesta, fa mal. Llavors va bé al principi, però al cap d'una estona se't ressenteix bastant la mà. Aquesta quedaria aquí. I així estarien endreçades de moment per ordre de gust. Rebar, Victorinox, Skeletul. Anem a provar ara les navalles del Lidl. Anem a veure què tal aquesta. Ja us dic que no sé si acabaré. Ojo amb la navalla del Lidl. No està afilada i es nota, no talla gaire, però el que m'agrada molt és el gruix de la fulla i l'empunyadura. L'empunyadura és molt còmoda. Quin mal les mans. No estic gens acostumat a fer això. Vaig a canviar. Provem aquesta. L'altra del Lidl. Anem a provar què tal. Ui. Està una mica fluix això. Això no m'agrada. Es mou molt, així que s'haurà d'apretar d'aquí.
Ara no ho faré. He decidit tornar al principi. Tinc les mans rebentades. Potser que m'afeiti. Oh. Tinc bastant avançat ja el pal. Falta poquet. Si voleu un consell, practiqueu abans a casa sense gravar-vos. Jo crec que aquest tronc està tan tendre que l'escorça està molt adherida a la fusta de dins. I per això costa tant. Ja falta menys. Està quedant xulo, xulo. Ja estic a punt d'acabar. Ja està. Després de 1000 anys he acabat el pal. Ara faltaria llimar-lo, polir-lo tot bé i després hidratar-lo amb oli. Això ja ho farem demà. Jo ja estic cao. Així que fins demà. Bon dia a tothom, espero que hagueu dormit bé. Seguim amb la feina. El palo. He començat a polir aquesta part d'aquí. Falta molt. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. He agafat una lija enrotllada aquí amb una esponja i a lijar, tal qual. Però jo crec que quedarà guapo, però és molta estona. És una locura. Valdrà la pena. Aquesta part és la que està polida i aquesta encara li falta. Continuem. Això va agafant forma. Aquí encara li falta, però si us hi fixeu, està molt lliset ja. Evidentment hi ha matisos que s'han d'acabar de polir, però això ja és una altra cosa. Bueno, penya, al final no he pogut acabar el pal. Era molta estona, se'm tirava el temps a sobre. Faré un segon capítol a ensenyar-vos tot el procediment que encara falta. Gràcies per visualitzar-me, com sempre. Ens veiem al proper vídeo.